tant quan ballem sardanes a l'estudi, perquè... Mira, ya ha empezado a tronar aquí. Sí, ha començat a tronar i, a més, en Xavi Pérez Esquerdo li boten les tetes. Ah, sí? I això sempre fa il·lusió de veure. Què ha passat? Oita. Però fins i tot fa cubana, No facis cubana. no. Ja en vam fer una a la setmana i prou vam quedar, que si no ens malacostumem. Per favor. Sí. Nois, hem de parlar d'empeladits avui. Empeladits? El pulpo? No. No sé si recordeu la història del Pardinot, que era un gegant que s'encarregava de netejar els nens bruts. I tant. Doncs el Peladits és pitjor encara. El Peladits fa només la part de Barcelona. És el delegat de Barcelona. El delegat de Barcelona fa la demarcació de Barcelona, és en Peladits. Descripció policial. Molt prim i molt alt. Què vull dir amb això? Que podria ser en Jordi Ventura. Sí. No? Molt prim i molt alt, de moment podria ser-ho. De moment, però... No, yo soy Ángel. No, Però no parlem de vostè. el Ventura és prim i alt. Sí. Però jo he dit molt prim i molt alt. És a dir, molt bé. 5 metres i 60 quilos. Com ho veieu, això? Té un índex de massa corporal de 0. Mata de cabells que li arriba a la cintura. Guapo, I això fa que moltes vegades se'l confongui amb un pi. D'acord. Sí. O amb l'Enric Casasses. Exacte, això també podria passar. No, perquè l'Enric Casasses sempre està assegut. Se le mete el bikini en la boca. L'Enric Casasses? No ho sabia, jo. No, jo tampoc, pensava que només escrivia. Bé, i cantava. Bé, escolteu, quan sent pudor de nen brut, Sí. el Peladís, no l'Enric Casasses, No, aclarim-ho. baixa des de Montserrat, que és on viu, amb la seva caixa d'eines. Fins aquí també podria ser Enric Casasses. Però segur que no té una caixa d'eines on hi hagi, atenció, galleda d'aigua bullint, Vés a saber. una pedra, una paleta de ferro, una llima, Estic en MacGyver, està bé. atenció, un ganivet de sushi Sí. i un rotllo de filferro espinós. Amb això pots sortir de qualsevol situació De qualsevol situació, però ell només ho fa per rentar les criatures, perquè segueix un ritual fix. Atenció, Le primer... cortan el cuello, lo desangran. No, això després. Ara ens ho explica en Jair. Mireu, primer fica el nen en aigua bullint, Sí. després el frega amb una pedra Sí. i el va estovant amb la paleta de ferro. Després d'això el raspa amb la llima, el pela i el talla a llesques deixant-lo net com una patena. Per acabar, el pentina amb un filferro de punxes. El folklore popular no ho indica, però suposem que quan acaba el procés el nen és un puto fiambre. Sí. És que Sí, no? jo diria que fa el mateix procés que el pulpo a feira. No? Fa niño a feira. Niño a feira. Sí, Després, senyor. Amb un rajolí d'oli i una mica de pimentón i el nen... Tu, boníssim, Cosa nen? fina, eh? A Cervera ja saps. Total, que el Peladits fa això. Ell diu que neteja, i quan diu neteja potser vol dir que mata. I, no fa aquesta feina gratis, eh? Ah, no? Ell cobra directament de la guardiola del nen. I, sí, és duríssim, això, eh? O sigui, el mata i després li roba la guardiola. Escolta, I un sí dia que- hauríem d'analitzar les petites fortunes que emmagatzemen els nostres fills darrere les iaies de té 2 euros, té 5 euros per la guardiola. Eso es terrible. Va, fa això, que té això per Reis. I a més això no es declara ni res, eh? No. És tot negre, eh? Cony, és l'economia submergida de Catalunya quan parlen d'això que pensa que eren les guardioles. Està dintre d'un porquet. Sí. Doncs, si veu que el nen té molts diners estalviats, l'ogre salta i xoca contra el sostre de la casa quedant inconscient. Llavors la manera de matar-lo. És clar. En fi, una altra cosa, els Peladits té poder sobre els polls i fa que els polls ataquin els nens especialment bruts. Els polls arrosseguen els nens fins al fons del mar i els ofeguen. O sigui, aquests tan bruts ni els neteja, eh? Els agafen els polls. El folklore ens diu que per fer més veres aquesta història les mares explicaven que la Via Làctea era en realitat una processó de polls a les ordres dels Peladits. Ara s'entén tot. Per fer més veres la història. Bé, Stephen Hawking ja té una cosa més en la que pensar. Jo ho entenc molt millor que quan et surt una portada com la de La Vanguardia d'ahir i diu esto es el universo. No. Bueno, pero esto yo no me lo creo. Yo me creo más lo de los peladits. Lo de los peladits i de los piojos. Claro. Com acabar amb el Peladits? A part d'atonyinar-lo quan queda inconscient? Doncs aneu nets, perquè si esteu bruts us matarà. De totes maneres, segur que hi ha alguna manera de guanyar-lo encara que aneu bruts, eh? Se li hauria de demanar en Pau Riba.